Amigues i amics, aquest 25 de març celebrem el 60è aniversari de la signatura del Tractat de Roma que va constituir la Comunitat Econòmica Europea, la qual posteriorment va donar lloc a l'actual Unió Europea. Aquest tractat va ser signat per la República Federal d'Alemanya, França, Itàlia, Bèlgica, Luxemburg i els Països Baixos. En aquell moment, només 12 països europeus eren democràcies d'una Europa encara amb les ferides ben presents de la Segona Guerra Mundial. Per això es va començar a traçar aquesta unió davant la necessitat de pau i prosperitat al continent. Aquest dissabte commemorem el 60è aniversari del bressol del que avui és la Unió. Sortirem al carrer en la que probablement serà la manifestació més massiva a favor d'una Unió Europea justa, social, solidària, lliure, pròspera, segura, sostenible i inclusiva. La Marxa per Europa recorrerà els carrers de Roma en una demostració de la societat civil a favor del projecte europeu del que no hi podem renunciar. Davant les múltiples crisis i reptes, ha arribat l'hora d'afrontar i definir quina Unió Europea volem de present i de futur, per nosaltres i perquè sigui líder al món. Tot i que hem estat capaços de bastir la complexa arquitectura legal i institucional de la Unió, no hem estat capaços de dotar-la de l'ànima que es desprèn d'uns valors polítics i socials que compartim la majoria dels europeus. Hem de tornar a reconnectar amb les esperances i les realitats dels europeus. Dissabte estem tots convocats a la marxa pels carrers de Roma i podem ser-hi físicament o donant suport a través de les xarxes socials. Divendres també commemorarem el 60è aniversari del Tractat de Roma a Barcelona, amb la representació de les institucions europees. Seré a Barcelona divendres i també seré a Roma dissabte, perquè crec en aquest projecte únic al món i la millor forma que tinc de demostrar-ho és treballant cada dia al servei dels europeus i defensant aquest projecte des de les institucions i des del carrer, a les escoles i a les universitats, als pobles i ciutats, al costat d'entitats i al costat de les persones. Mobilitzem-nos. Avui el projecte europeu necessita que manifestem fermament els nostres valors, la nostra identitat i el nostre sentiment de pertinença a un projecte amb 60 anys d'història i amb molts més de futur. Moltes gràcies i visca Europa!